Soc la Jessica Espasa, estudiant de l'Escola d'Art Municipal Leandre Cristòfol. Us presento el meu projecte Acadèmia 20, Espai de Creació. L'objecte d'aquest treball és dissenyar l'interior d'un local situat al carrer Acadèmia número 20 de Lleida. L'objectiu principal del projecte és donar-li un ús diferent, ja que actualment aquest local tenia la funcionalitat d'Acadèmia d'Idiomes. Ara li donarem una segona vida sent un espai lúdic i de creació d'esdeveniments. L'idea principal és mantenir la seva construcció actual, canviant el seu interior amb nous materials i distribució, estudiada en aquest projecte. El punt de partida d'aquest nou disseny serà l'accés principal a peu de carrer i la redistribució dels espais. És objecte del treball el disseny del local a través de solucions constructives menys convencionals i creatives, prioritzant la construcció sostenible, creativa, econòmica i versàtil. El local es troba en un edifici d'habitatges entre mitgeres on als baixos dels edificis adjacents també hi ha ubicats restaurants i altres comerços. L'edificació consta d'una planta baixa amb el tell més 4 plantes amb habitatges residencials. Els conceptes que s'han utilitzat pel disseny són els següents. Ha de ser sostenible, social, senzill, per a tota mena d'usuaris i s'utilitzarà estiu i hivern. Aquest establiment ha de posar especial atenció en la comoditat de l'usuari amb l'objectiu de crear un ambient idoni. Primerament, vaig observar l'estat actual d'aquest local. Després vaig començar a pensar en la distribució dels diferents elements que s'han de col·locar, cuina, bany, despatx i recepció. Tenint l'idea d'agrupar totes les instal·lacions en un gran cub ubicat en un dels extrems i deixant la resta de l'espai viable. Segons la morfologia del local, la gran sala anirà ubicada al fons de l'espai, ja que dona accés a la terrassa. Després d'haver provat la col·locació del cub a diferents laterals del local, es decideix que el més òptim és la ubicació d'aquest al costat dret. Tenim millor accés i una sensació d'espai més ampli. S'aplicaran materials i solucions constructives que siguin reversibles amb l'intenció que en un moment donat l'espai pugui recuperar el seu ús actual. Com a protagonista d'aquesta idea es creen panells de fusta que revestiran sostre i parets del local. Aquests disposaran d'unes clavilles de fusta individuals i de tacs de diferents mesures que generaran de forma versàtil la col·locació de prestatgeries en funció de les necessitats. A l'entrada es podran col·locar a manera de penjar-los les jaquetes dels usuaris. Al passadís quedaran exposats tota mena d'objectes i llibres. Dins la sala, aquest panell quedarà cobert per mobiliari desmuntable que anirà penjat. El que més m'ha sorprès d'aquest projecte és el sistema utilitzat per donar-li versalitat a les taules i tamborets de fusta. A la terrassa es col·locarà a la paret frontal un jardí vertical per donar la sensació d'estar en un espai d'exterior, a més de donar una decoració extra als esdeveniments que es duran a terme en aquest espai.